Benvinguts a aquesta informació meteorològica per Agbar, amb prediccions també pels propers dies. Les tempestes continuen afectant diverses zones de Catalunya, és bona notícia, i continuaran, però ja en parlarem de la predicció. Primer de tot, anem a veure que el que està passant a Europa és molt curiós, perquè tot el centre i nord del continent està afectat per un anticicló i tot el que és l'arc mediterrani, Itàlia, Grècia, la península Ibèrica, nosaltres, amb esllavissades, com podíem veure, amb aiguats a Itàlia molt forts, i també a punts de la península Ibèrica, i també a Catalunya. Aquest és el moment en el que fa molt pocs dies, el dia 31 de maig, la tempesta a la zona del Penedès provocava l'arribada d'aquesta robinada, perquè són tempestes locals, però que a poc van remullant diversos llocs, i els embassaments, doncs, almenys no baixen més. Volem insistir en una cosa, aquest és el gràfic més llarg que tenim a Catalunya de temperatures, des del 1782 fins a l'actualitat. Podem veure una evidència més de l'escalfament del planeta, sobretot a partir del 1990, aproximadament, fins ara. Això treu de dubtes qualsevol possibilitat de pensar tant s'està escalfant el planeta? Doncs aquí tenen l'evidència. I acabem amb un vídeo molt curiós. Mirin, formes d'aprofitar l'aigua. Ha fet molta rosada, tirem una pedra o donem un cop a les xarxes sobre aquesta vegetació i la quantitat d'aigua que pot caure només de la rosada. És per pensar-hi. Anem a les prediccions meteorològiques i podrem comprovar com continuaran les tempestes. Aquí podem veure aquest mapa. Divendres, dissabte, diumenge i dilluns continuaran les tempestes mal repartides, difícilment a la costa, embassaments que han pujat lleugerament, temperatures a ratlles, i a més dies, doncs continuarem amb una situació d'inestabilitat. Bona notícia, no són pluges generals, però les tempestes continuaran. Atenció, potser al voltant del dia 9 o 10. Bones notícies, tempestes que continuen i temperatures a ratlla.